Des de l'Institut Quatre Cantons us presentarem l'experiència duta a terme amb un grup d'alumnes de segon i tercer d'ESO que ha consistit en la transformació d'un pati interior de l'institut, fins llavors buit i en desús, en un pati còmode i agradable, on ara es pot sortir a l'hora d'esbarjo i també realitzar algunes classes i reunions. Això ho hem fet dins una matèria molt pròpia del nostre centre, que és el treball globalitzat de proposta externa. Us mostrarem tot el procés de cocreació realitzat entre l'alumnat, el professorat, un equip d'arquitectes i alguns experts professionals. Esperem que ho gaudiu. En aquesta xerrada veurem el procés de transformació d'un espai públic. El Parc de la Tamarita de Barcelona, un parc molt proper a l'Escola Projecte, on els alumnes de quart de primària van fer-se un parell de preguntes. Podem transformar aquest parc? Podem fer que s'hi pugui jugar a pilota? I podem posar lavabos públics? A partir d'aquestes petites preguntes, això va derivar en un projecte de tot un curs, que va acabar presentant el projecte definitiu al Consell de Barri. Us esperem a la xerrada per explicar-vos amb més detalls.